grup de fotògrafs catalans prepara un reportatge en vídeo dedicat al fotògraf gironí Miquel Ruiz, que fa uns mesos va quedar afectat per un ictus. Sota el títol De Bòsnia a l'ictus, el document audiovisual repassa tant la trajectòria del mateix Ruiz al capdavant de l'ONG Fotògrafs per la Pau com el seu afany de superació després de patir aquest ictus. De Bòsnia a l'ictus és un reportatge que té tres parts molt clares. Una és la vida de Miquel Ruiz al temps de la guerra, el temps que va anar a fer de fotògraf, el temps que porta refugiats a Girona, molts d'ells encara hi són. La segona part seria quan en Miquel agafa l'ictus, que és aquesta sobrevivència, aquesta força que té de dintre. Ho fem una mica per ensenyar la força que té per la gent que el pugui tenir, aquest ictus, o que pugui saber que tot es pot recuperar a la vida, no hi ha res que es quedi baix, s'ha de posar moltes ganes, treballar i mirar la vida per davant de tot, no? S'ha de tenir en compte que molta gent desconeix que una vegada has patit un ictus has de tornar a aprendre a caminar, has de tornar a aprendre a parlar, has de tornar a aprendre a moure't. Ahir me'n vaig anar a fer una foto de les gelades. Abans em hagués anat a fer 10. Ahir per anar a fer una foto hi vaig estar-hi 3 hores. Bueno, diguéssim que em agafo la vida com a vaig, però a un ritme més relaxat. I la vida fins ara, fins als meus 56 anys, ha sigut d'una manera, ha sigut un gas a fondo, i potser a partir d'ara és a poc anirem fent. La tercera part seria agafar Miquel i tornar a Bòsnia, tornar a Srebrenica i tornar a Sarajevo i parlar amb la gent que ell havia portat cap aquí, parlar de la guerra, com era ell, recordar, volem veure la seva cara dintre, no? In situ, no? On ell quedava fotos aquell temps, no? El lloc on hi hem anat tantes vegades com a destí d'ajuda humanitària, doncs en aquesta vegada serà lloc també com a destí de la meva propera exposició a Sarajevo, però també com a destí d'un a veure que aquesta possibilitat de tornar, repeteixo, entre cometes, a una certa vida normal. Només ens queda traslladar ànims i molta força a tot un company com en Miquel Ruiz.